Hola, hola. Mira, ja va entrant gent. Ai, espereu un segon que vaig a veure si trobo les ulleres, perquè sense ulleres no soy nada. Hola, hola a todos, hola a tots. Ai. Bueno, estem esperant a la fallera major, a veure si apareix. Un segonet. De moment no està. Un segon. Hola Desam, hola Makeup Pretty. Hola, hola Alicia. Ana, què tal? Bueno, suposo que sabeu quin és el directe d'avui, però si no ho sabeu, avui anem a parlar en una fallera major d'una falla de València, d'este any, d'este fatídic any, i va contar-nos l'experiència com a, bueno, per lo menos, que ens conta un poc com ha sigut el seu regnat, el seu curt regnat, i també per les conseqüències del coronavirus i com van passar aquests dies, l'aplaçament de falles i tot això. Què vos sembla? Però falta que entre Cristina, que no sé per què encara no ha entrat. Hola, Juanan. Ja veuré si entra Cristina, perquè no sé què passa, molt raro. Molt bé, Esperante, molt bé. Així no m'agrada a mi. Hola, Javier Mercè. Ja veuré què passa. Em sentiu bé, no? Hola, hola a todos. Hola, Carlos, un saludo. Hola a todos. Mira, ya está aquí Cristina. Pues nada, vamos a ello. A ver si se conecta, esperando, esperando. Oli, Hola. Ai, per què no el sent des d'ací? Espera. Veure pa què tinc uns cascos. De última generació i no el sent. m'escoltes? Perfectament. Com estàs, Cristina? Mira que guapa. Molt bé, i tu? Així, intentant controlar el trípode. Ah, en trípode i tot, que professional. Escolta, jo ni tinc ni trípode ni res. Pareix mentira que siga fotògrafo. No tinc ni trípode. Pues jo El tinc trípode trípode, és la pantalla del portàtil. trípode i ara, després t'ho ensenyé. Com estàs? Molt bé, molt bé. Pues bueno, continuant en els directes perquè és una manera de poder entretindre's i poder pues, passar un rato i que passen els dies, intentar que passen els dies el més pront possible. Pues sí. I tu què? Què contes? Com Pues porteu el així, confinament? pues així estem. Home, un poc avorrits ja, saps? Però bueno, és lo que hi ha. Bueno, per lo menos teniu la sort de que s'acompanyeu un en l'altre, eh? Cosa que jo estic a soletes. Que estic ja que no sé què fer. Això sí, això sí, Jofre. Menos mal. Ai, Pues mare. bueno, te clavat en un lío de por. Pero No, no. bueno, tenía. Lío de porno, és un tema complicat, però això ho sabem tu i jo i ho sap tota València i en general, perquè ja és un tema general. Ya, pero bueno, pues es como es una manera de, ya que faig estos programes del directe, pues yo qué sé, si sempre podem compartir i expressar tot el que cada un sent en aquest moment de diferents situacions, en el teu cas com a fallera major, pues mira, és una manera també de desahogar-te un poquet, no? I de contar a la gent pues, que, com has passat aquest tema i, bueno, jo he començat el directe dient que sí que m'agradaria, bueno, presenta qui eres
i que eres fallera major, i sense anar directament al tema del confinament, preferiria també per a tindre una miqueta de l'idea com han sigut els primers dies com a fallera major i tot això. Però bueno, presenta tu i presenta de quina falla eres i tot això. Bueno, pues soc Cristina, soc fallera major d'una falla d'ací del meu barri de tota la vida, que és barra que travessa Iglesia del Rosari. No sé què més dir-te, pues això, hem tingut un any molt bonico hasta ara, un poc complicat en este últim moment, però bueno, tot ha sigut molt guai fins que ha arribat això. Bueno, que jo sàpia, bueno, jo ja ho sabia que anaves a ser fallera major, ja m'ho vas dir, ja vas dir que tenia molt de comboi, de plegar la setmana fallera i anar a visitar-te i tot això. A part de que anava a fer-te l'ofrena, No, si és que tenia un comboi, estava així d'assustat, perquè dic, ostres, a fer una ofrena en València, me muero, me muero. Pues claro, tú I imagina't, si per tu com a fotògrafo era així de gol, pues tu imagina't per mi com a fallera major i per tota la meva família, saps? I bueno, per la falla en general, però este any en particular, que me tocava a mi ser com més important, pues imagina't. t'entenc perfectament. I és més, quan encara no s'havia decidit lo del tema del confinament, Mm? bueno, el confinament no, ja no parlem del confinament, parlem de l'aplaçament, no? Quan encara no s'havia sent que deies que lo del virus estava avançant i que no sabia què anava a passar, ni havia una incertidumbre, un debat, què passarà en les falles que no. Sé que s'ha un contacte a veure com estava l'assunt. Dis-me com heu portat tot aquest tema del previ a l'aplaçament, perquè em vas dir que teníeu un grup de falleres majors o alguna cosa que s'ho comentau entre vosaltres. Conta'm un poc. A veure, la primera setmana de març jo crec que tots vivíem en una nube. O sea, esto era algo que se veía vindre però que ningú volia vindre. O sea, volia veure. Tu saps que jo sempre he sigut molt realista i les coses com són i tot com és, perquè, bueno, no, així no sé si ho sap algú, però tu vas cobrir la nostra boda, tu vas estar en aquests moments de nervis i d'emocions, entonces tu pues, un poc me coneixes. I, a veure, la primera setmana, la setmana de la crida, així ningú volia veure-ho. Sabíem que estava ahí, però ningú volia veure-ho. Què va passar la setmana després? Que van començar les preguntes. Què passa? Què passa? Què passa? Claro, nosaltres com a falleres majors teníem el dilema de si n'hi ha que fer-ho, per favor, ja. Quan antes, millor. Perquè, clar, vam provar la crida. Vam provar tots els actes que com a sector o com a agrupació pues, teníem a part. Entonces, claro, esa última semana, la segona setmana de març, quan tot eren incertidumbres, jo, per exemple, a Andrés li diria, per favor, si té que ser, que siga ja. Perquè, claro, tu en el cap te fas les idees, te fas les il·lusions, tu saps, teníem el fotògraf, a tu ja estaves, el sopar de fallera major estava tot preparat. O sea, sí, pues això el que diuen, que és que ho veiem però no volíem veure. Entonces, pues res, va arribar la segona setmana, preguntes, parlar constantment en el president, preguntar-li en plan, José, ¿tú sabes algo? No sé qué, no sé cuántos, bueno. Va arribar el fin de setmana este anterior, vam tindre les paelles, bueno, aquest fin de setmana previ va ser un poc ajetreat, vam tindre una ofrena, van tindre paelles doble, les de la falla, les de l'agrupació, ahí ja s'anava mascant, però claro, ni tu com a fallero ni com a fallera major pots pensar que unes falles se van a aplaçar, perquè esto havia ocorrit en tantes ocasions i havia sigut per la guerra. Entonces, jo què sé, jo quan anava a casa de la meva modista a provar-me el corpinyó per a l'ofrenda, jo li diria, Lola, què fem? I si esto s'aplaça? I me diria, dona, les falles tenen que cremar-se igual. I jo, ja, però i què fem? Perquè, claro, jo no volia unes falles sense ofrenda, sense castells, sense mascletalls, perquè és que no és igual. O sea, la ofrenda és el que portes esperant tota la vida. En el meu cas. Jo no sé, jo no parlo, però bueno, després arriba aquests dies previs, i aquesta setmana ja, o sea, com que la nube la tenies per així ja rondante, no? Jo anava a la cafeteria de la meva germana en mil preguntes, i què passarà? Perquè, claro, esto no tenia un precedent, ningú sabia ni com actuar ni res. I després arriba el 10 de març i mos solten eixa bomba que estava clara que anava a passar, però, claro, escoltar-ho va ser el més complicat. Però en el moment en el que diuen, perquè, claro, jo tinc amics en Castelló de quan anava a la universitat i quan el meu amic Javi estàvem ahí tot el rato, quan tu el coneixes, per el món i comentant-ho tot, perquè, claro, ells tenien la Madalena, era l'aniversari de la Madalena.
l'aniversari de la seva colla. I quan sentim la Madalena Plasal, jo li vaig dir a Andrés, s'acabó. S'acabó. Però, clar, després ja quan va eixir l'alcalde i el president i diuen pues, les falles aplaçades, pues dius, tierra trágame. Va ser un moment, jo crec que en el moment, crec que estem tots pegats a la tele, perquè sabia que anava a comparèixer el president. Tots. I sabíem que anava a dir-ho, però jo, en la meva ment, jo no sé la teua, dic, que no ho diga, per favor, perquè això és horrible, que no ho diga, i de repent va i ja ho diu. I, bueno, antes d'això també, previ a això també, jo també vull ara aprofitar perquè ahir va ser un dia molt complicat en el sentit de les nòvies, ¿vale? Vull aprofitar també perquè me'n recorde que dies previs em sabia mal també dir-te alguna cosa a tu. Em sabia mal perquè dic, ai, és que estarà mal, però tindré que parlar amb ella, tindré que dir-li com està l'assumpte, com no. Pues això és el que passa, vull aprofitar per dir que això és el que em va passar, per exemple, ahir en diferents nòvies, que es casen este any a finals, que estan aplaçant-ho, o per lo menos sí que parlar amb aquestes persones, però és molt delicat perquè és un dia molt important de les seves vides i no saben què fer, la gent està a tope i la sensació que jo vaig tindre antes de parlar amb tu és que no sabia què fer, si parlar o no amb tu, perquè dic, és que és molt dolorós, perquè jo entenc que és el teu any, és el teu gran any com a fallera, i no poder celebrar-ho és un fàstic molt gran, però clar, se n'hi ha que parlar, sobretot per què fer. A veure, tu saps que a mi esto me toca doble, perquè me tocava per fallera major i me tocava com a maquilladora, i el que estàs parlant del tema de les bodes també mos ha tocat a tots, perquè, claro, és complicat, el que tu dius, és complicat parlar-li a una nòvia i dir-li què fem. Però moltes d'elles, per exemple, les xiques que jo tenia, perquè tu saps que jo no paré, jo vaig maquillar el dia que me vaig casar i jo vaig maquillar maquillaria en la meva ofrenda i tot. Entonces, jo les xiques que tenia vaig tindre la sort que elles mateixes me van dir, ho deixem per les pròximes fetges. I les nòvies, doncs és això, és que és complicat dir-los què fem, perquè jo passa per ahí, o sigui, jo no puc ficar-me un poc en el seu puesto i dir, ostres, què haguera passat si a mi me passa això? Perquè, claro, és el que parlem de les falles, és un dia superimportant per a elles, però, bueno, moltes ja el que tu dius, estan agarrant segones opcions, plans B, de l'any que ve, a veure què passa, però, claro, tot el món està expectant, com estàvem en falles, igual. Mira, Aucain ens està comentant, que és Aurora, una amiga meua, de Tavernes, ens està comentant que diu, tots teníem els dubtes i preguntes, però com anàvem... Ui, espera, és que m'està votant. Com anàvem celebrant actes i no ens dien res d'aplaçar, ho entenc així, ens va deixar en la mel en la boca. Si anàvem a aplaçar-ho, tindríem que haver-ho fet més prompte. Tu què opines d'això? Opino totalment el mateix, però totalment el mateix. Esto és una cosa que a veure, este virus va començar en diciembre. Nosotros se va a mediar para allá después de Nadal, después de Reixos. Jo crec que esto ens ho teníem que haver dit per lo menos antes de la crida, perquè va ser com que ens van deixar tocar-ho i quan ho tocaven ens ho van llevar. Perquè ells vam tindre la macrodesperta, vam tindre actes en les falles, després en vam anar tots a la crida, o sigui, en la crida n'hi havia una quantitat de gent exagerada. I tu saps perquè ho hauràs vist en la tele, això estava a tope, a reventar. Entonces jo crec que esto ho tenien que haver dit molt antes, perquè no se pense que igual és que ells tampoc volien veure-ho. O també sabem els que són fallers i València, el Cap i Casal, o sigui, el Cap i Casal és fallero a muerte, la majoria, encara que sempre n'hi ha antifalleros, que sempre n'hi ha hagut tota la vida. Els que ho senten, els que són fallers de veritat, és com un cop superfort. Entonces jo crec que el paper de la Generalitat en aquest cas es veu que ho va intentar apurar lo màxim a veure si es podia arreglar per a que no s'aplaçaven les falles. I això és el que jo pense que va passar, perquè es veu que no volien crear aquesta alarma d'ara llevem les falles i que n'hi hagi més odi, més el que siga, no ho sé. Tinc aquesta sensació, no ho sé. A veure, no, jo crec que el tema d'aplaçar les falles estan dient que era una situació complicada. Òbviament, era una situació molt complicada i molt difícil de prendre, però estàvem parlant d'un tema de seguretat. O sigui, ja parlàvem d'un tema de seguretat de totes les persones que formen tant les falles com els turistes que venien com
les persones que som valencianes i no senten les falles, o sigui, parlarem d'algo en general. Una decisió molt complicada, però jo crec que esto se veia vindre. No podia ser que Itàlia, un país tan pròxim, estiguera com estava, que Madrid estiguera tancant-ho tot i que en València continuaren pensant en les falles. O És de sigui, veres, és de va veres. ser la primera que quan se va cancel·lar el desfile de Sant Patricio en Irlanda, que se van clavar en Mossaros perquè continuàvem avant en les falles, jo va ser la primera que va dir és que estos no sé què, no sé quantos, però perquè no vos veureu, saps? Però ara, No, des de la perspectiva d'ara dius, estàvem equivocats. O sigui, parlàvem d'un tema de seguretat de personal i de tota la gent que tu vols, clar. no, és que això és la sensació, dius. Per cert, antes que res, Bec Siguel, que sap, diguem-nos, la Reguapo, saps qui No. és Helena, la que ens va acompanyar en el postboda, que ho sap qui és. Hola. Bueno, que volia comentar-te de que no volíem. No. És que en aquest moment no volíem que passara això, no volíem. Però com que van a llevar les falles? Però on que vaig... No te centrava en el cap? Dic, però què tenen que fer? Què animals són? I després, clar, en el pas del temps, ara mateix dic, és que no s'haurien d'aplaçar, o sigui, és que es tindria que haver pensat antes. Però nosaltres no volíem veure-ho, és que era molt fort. És una sensació, no sé tu què en dius, rara, no? És el treball de tot un any i la il·lusió de tota una vida. Aquí li vas a dir tu, s'acabó. O sea, impossible. Claro, dir això com a governant o com a polític, com el que vulguis, era crear un alarmisme social enorme, perquè li lleves a València una font, ja no d'il·lusió, una font d'ingressos molt gran. Entonces, decidir-te a dir, no n'hi ha falles, les aplacem, era molt complicat, però és que era una qüestió lògica i necessària. I damunt les falles, que és una festa que és de les més fortes que n'hi ha en Espanya. Poques festes atrauen de turisme com les falles. I més després de quan es van declarar Patrimoni de la Humanitat, no? Patrimoni Immaterial de la Humanitat, que encara es va crear més. Bueno, sí, y ahora la meva pregunta es, antes de que se aplaza, o sea, antes de que el presidente de la Generalitat isquera a dir-ho, a vosaltres vos van informar anteriorment a que anava a passar això? Junta central, junta local, és que jo no sé com... Jo és que, clar, jo entenc de tavernes, però de València no sé com va. No sé si va per algun sector, algun encarregat, no sé, que vos diguera alguna cosa. Així tenim diverses... El que tu dius, doncs tenim l'agrupació, tenim el sector, tenim junta, però el que va, si ningú mos va dir res, si ningú així sabia res, podien suposar coses, però fins el moment en què ho va dir públicament no se sabia res. Clar, una volta jo va dir que se va treure tota la normativa i tot, com a diguem, que no se podia muntar carpes i tot, això ja sí que se va enviar per el grup de la falla, però fins el moment ningú sabia res. O sigui, tots podíem suposar que alguna anava a passar. Se suposava que anava a ser en plan que deixaríem unes falles de casal, en plan sense ofrenda, sense actes grans, saps? Unes falles, diguem, de portes i nariz. Però al final va ser el que ningú s'esperava, que va ser aplaçar-les completament. Tampoc haurà sigut viable, fer una ofrena tan trista, ni fer una crema, jo què sé, que això és un altre tema. Jo no sé si en el vostre cas, vosaltres en quina secció esteu de falla? De monument. Me claves en una, crec que la sèptima... Que parla el president, que crec que sap per així el president. José, ¿estás ahí? No sé, me va a decir que sí que estaría, no sé. Es que la falla pucha de este año, entonces no sé, pero no, así no va. Pero más o menos, más o menos. Dime, yo creo que la séptima, creo. Bueno, entonces vosotros, claro... Ahora sí me quedan de amunt, pero yo creo que la séptima. Ja te pilla, no, però em referís que, clar, és que n'hi ha tantes seccions que això pot tornar-se locos. Vols dir que, bueno, que en aquesta secció el monument no va plegar a plantar-lo, per tant, supose... No, que va, el monument no va arribar a plantar-se. Si el problema va tindre les seccions d'especial i primera, que sí que tenien coses al carrer. Que trist va ser això, que jo vaig aprofitar, jo dic, siguem faller, i cosa que molta gent no va compartir, el que vaig fer, dic, és precís, no sé si vaig anar l'11 o el 12 de març, bueno, el dia que va compareixer la fallera major de València. El 12, pot ser? Seria el 12. És quan vaig anar a València i vaig a documentar tot el que passa, tot el drama, perquè és que em necessitava fer.
A veure, què diu per ací Amparo? Amparo és una gran fallera, va ser fallera major del poble de Tavernes i fallera major de la seva falla, òbviament. A veure, jo crec que dins del mal es va fer bé. No voldria ser en la pell d'ells. Una situació supercomplicada de resoldre. Correcte, exactament. Si ho fan abans, mal. Si ho fan, també. Però en aquest moment sí que ho veiem com a mal. Tots ho van veure com a mal. I tot una merda. Jo ho parlava amb Amparo, Mayans, que jo parlo molt amb ella. Diu, tot una merda, tot una merda. Dic, en aquest moment, però després dius, és que és el que sé que fer. Punto. Totalment. Entonces, Sí, o sea, compartís lo que estàs dient perquè en aquest moment per tots va ser horrible, però després dius, és que era necessari. I menos mal. Què anava a dir-te? Entonces el teu monument també s'ha quedat allí en la Fira de Mostres o teniu algun lloc on deixar-lo? L'artista. O sea, el té guardat. No va arribar a vindre. Ah, molt bé. I, bueno, l'altra pregunta que volia fer-te, bueno, també vull donar el suport als artistes fallers, que també he sigut molt afectats. Artistes fallers, floristeries i tot el que embarca maquilladores, peluqueres, bueno, tot, fotògrafs, tots ens afecten les falles, sastres, bueno, de tot, orfebreria. Encara que les modistes i l'orfebreria i tot això, jo crec que això ja estava, o sigui, ja ho teníem tots, ja anàvem a entrar falles, ja teníem estratges i tot, però bueno. El problema ara ve en lo següent. I ara què? Ara què? Esa pregunta me la fan, saps? Però és que jo no soc ningú per dir ara el que va passar. Què penses? Supuestament estaven per a juliol. Supuestament. Supuestament. Se va dir que el dia 15 de juny seria quan se diria ja si eren en juliol o no. Jo te puc dir el que opine personalment, però com a cosa cierta i segura no se sap res. Jo no vull ser dramàtic, però la meva sensació és que el 2020 és com si no hagués existit. Què vull dir en això? Que jo crec que començarem a tornar a la normalitat el 21. I em sap mal dir-ho, però sóc realista i penso això. I vull pensar sempre a lo pitjor, perquè si n'hi ha alguna millora, doncs això que t'has trobat. Pense jo. Entonces, dime. No, que opine el mateix, que jo crec, mira, acaba d'entrar la meva germana i justament m'ho estava dient, i dic, no, jo crec que és que com que han pegat un bot, saps? O sea, Nochevieja 2019 pasada, Año Nuevo 2021, perquè este any no computa. No computa perquè és que jo, sincerament, una xica ho estava dient antes, acaben de suspendre Sant Fermín. S'ha suspès també les festes, per exemple, de Fontanars, molts cristians en el setembre s'han suspès. Això t'està dient que les falles en juliol estan molt complicades. Mira, Amparo se diguen que en salut tindrem més falles i la il·lusió sempre la tindrem. Falles hi ha sempre, vida sols una. Quanta raó. Totalment. Les falles, si no són este any... És que, a veure, jo esto t'ho parle des de dies negres en ma casa, en els que ha plorat com ningú, però és que és la realitat. O sigui, no plorava jo en el meu... Quan, per exemple, jo quan vaig estar 3 dies sense poder entrar al quart on tenia estratges, perquè per mi era molt complicat. Però és que parlem d'algo que afecta a la salut, entonces, jo què sé, això per mi era una il·lusió, per totes les falles majors és una il·lusió tota una vida, però què anem a fer? Bueno, però jo crec que també la teràpia ha sigut eixa, no? En plan, bueno, estic molt dolguda, òbviament, i naturalment, per lo que està passant, per ser fallera major i no poder disfrutar-lo, però quan tu veus la realitat de dir, bueno, però primer és la nostra salut, entonces això pues, el basa un poquet també el fàstic eixe, no? De no poder celebrar com cal lo de ser fallera major. Clar. I ara la meva pregunta és, en el cas de que no hi hagi... Bueno, clar, és que tot això són suposicions. Ara estem parlant de suposicions, perquè jo sempre dic... Suposem. Sempre dic que ara és moment de sols mirar ara, el present, ara. Però és que... Demà no n'hi ha. Tant el teu negoci com en el meu, ara mateix estem tirant d'improvisació i estem tirant de lo que ve i com ve i anem capetxant com podem. Entonces, és tot igual, perquè no n'hi ha... És que tampoc pots fer res. Tampoc pots fer res. És que per molt que tu ara penses a veure què passarà, és que tampoc pots fer-ho, perquè no saps. No saps. I entonces jo dic, hi ha que pensar en el ara. Jo ja he parlat amb moltes nòvies, molt dolgudes, m'han cridat per telèfon, Juanfran, què fem? Perquè, clar, jo sóc un dels primers eslabons en bodes.
el primer que volen aclarir, lo del tema d'aplaçament de bodes és fotògrafo i el saló Totalment. o la cerimònia. I què fem? Jo pues, he tingut que dir, pues mira, no podem fer res, hem que pensar en ara, en que puguem tindre salut, en que puguem menjar, perquè demà no sabem. Entonces, pensa en el present i no penses en el futur. Però, clar, sempre tens en el cap això. Ara que, en el sentit, imagina't que al final no es fa res enguany de falles. Què feu vosaltres? Comenceu, com si diguem les falles 2021, repetint com a falleres majors perquè no ho disfrutar del tot? Què fem en els artistes? Perquè, clar, si els artistes tenen una falla que no poden cremar, què fem en aquesta falla? És que són tantes incògnites. Què s'ha parlat en la teva falla? O què s'ha parlat entre... Bueno, tu em vas dir que tens un grup de falleres majors. Què es parleu entre vosaltres ahir en el WhatsApp? Sincerament, jo tinc tots els grups de WhatsApp silenciats. Jo també, perquè no paren, però bueno, tu entres i ho llitges, o parles o el comuniques. No, tu saps que jo en el WhatsApp soc aixina. A mi si vols algo m'insisteixes molt o me quimes pel telèfon. Perquè, a veure, al principi tot eren que si drama, però en general. Entonces, si tu ja estàs prou afonat, per què necessites tot això? Però bueno, o sea, és que no puc dir-te què va passar en els artistes, no puc dir-te què va passar en les falles, perquè és que és algo que... És que això a mi se m'escapa. Jo crec que això se dirà públicament, jo espero que antes del 15 de juny. Què passarà? No tinc idea. Com a fallera major te puc dir que jo, per exemple, a veure, és que faltava lo millor de l'any. Entonces, repetiria? Pues clar que repetiria. M'ha quedat en el caramelo ahí. És el que vas ficar i seria en Instagram. És veure el somni, quasi que el toques i te'l lleven. Saps? Entonces, òbviament, clar que repetiria, però jo crec que això és algo que a la falla i en general, perquè què passa en Consuelo i en Carla? Què passa en les falles majors de València? Si s'ha preguntat, te la fas tu i me la fas jo. Elles també, Elita Marinera. Amparo se diguen que repetisquen, es mereixen viure tots els actes. També es pot fer com un punt i seguit, pense jo, en plan, si tu vas quedar en l'acte del 10, o sea, si tu vas quedar en l'últim acte, partixes d'ahir l'any que ve, no? Per exemple, és un exemple. Però això també és algo que s'ha comentat, en plan de fem punto, o sea, per exemple, nosaltres l'últim acte que vam fer com a falleres majors va ser l'ofrenda de la falla Menorca, en plan continuar des d'ahí. Però, clar, ahí entra en xoc. No n'hi ha presentacions, els salons perden diners. Les floristes que muntaven els salons. És que, clar, és una bola molt gran. No pots, no, fem el que fem, passa el que passa en falles, en les falles d'este any, va perjudicar algú. Bueno, ja estem perjudicats, però vull dir que va perjudicar, o sigui, no anem a contentar a tots. No. Fem el que fem. És impossible, però clar, jo em poso en la pell d'una fallera major que no ha acabat el seu any, que dic, joder, però i damunt la inversió que també es fa com a fallera major. La inversió. Però que al final també el dic que els diners també van i venen. És la il·lusió, perquè quan tu una fallera major invertís els diners en això, és perquè tens una il·lusió tremenda de ser-ho. Per supost. I a part d'això, la il·lusió, la inversió, jo crec que a nivell personal de tants actes compaginats en la teva vida, perquè, clar, tu no deixes de ser la persona que eres. Tu tens que continuar treballant, continuar visquent i a part tens fins de setmanes que tens 3-4 actes, m'entens? És maquillatge, és peluqueria, o sigui, és molt de desembols a nivell econòmic i personal. Entonces, claro, és a dir, jo què sé, jo veuria molt injust que ara digueren no, les del 2020 s'acabó. Saps? O sigui, borrón i cuenta nueva. Això ho veuria molt injust perquè és el que tu dius, és jugar en la il·lusió. No crec que passi això, jo espero que no crec, seria una bomba. Jo no crec i no ho espero. I jo crec que cada junta local de diferents pobles també cada un prendrà una mesura que a mi m'agradaria, a veure si parla en algun moment en Ximo, que és el president de la Federació de Falles de Tavernes, a veure si algun dia em puc contactar amb ell, perquè també saber com és l'assumpte de les falles de tavernes i què és el que va passar, encara que és absurd. És absurd també pensar ara què és el que va passar.
És que no pots pensar en res ara, Ja, en un futur, no pots nosaltres pensar en res. les falles s'aplaçaven el dia 10. El dia 11 teníem en la falla reunió de directiva. El dia 12 o 13 va ser quan, el 12 per la nit, va ser quan se va dir lo de l'estado d'alarma, no? O va ser, sí, va ser el 12, ¿no? O el 13. Bueno, No recorde. bueno, uno d'aquests dos dies es va dir. Entonces, ells anaven a tindre una reunió de presidents el dilluns de la setmana següent, crec que era. Claro, si haguérem arribat a aquesta reunió, pues igual podríem concretar algunes coses més, però claro, no se van poder ni reunir. Pues no sé quin dia va ser el dia de l'estat d'alarma, tinc curiositat. Crec que el 12, no? El És que si 13, el 12 va ser, per així diuen el 13. seria el 13, i ara et diré per què. Perquè jo el 12 va ser el dia que va comparèixer la fallera major de València plorant, que a mi me se va fer un nuc ahir, pobreta. A tots. A I ese tots. dia és quan jo estava en València fent fotos. Per tant, si estava en València és perquè encara no estava a l'estat d'alarma, perquè si no, no hauria pogut anar allà. Clar. O sigui que vaig estar al límit, al límit de poder fer-ho, però mira, és una cosa que sempre, o sea, que sempre m'ho emportaré amb mi, tindre aquestes fotografies úniques, a part de que malalt de falles, infofalles i senda digital també n'ha fet, però per a mi és un record que, encara que siga amarg, al final és història i val la pena tindre-ho. Però va ser el 13, va ser el 13. El 12 va parlar la fallera major, que es veu que li va costar comparèixer, perquè hauria pogut comparèixer el dia després, però no seria en condicions. Però saps què passa? Que és que elles com a fallera majors mai havien fet una roda de premsa aixina, entonces jo crec que ella també va tindre que esperar un poc a que Junta li donara el visto bueno. Sí, Però el 13 diu Aurora. Quan ella va parlar, ole, o sea, ole. Tot el tracte que jo he pogut tindre en Consuelo, lo que l'ha conegut i tal, és una dona, ole. O sea, Ja no sols la... tot lo que se va dir de ella, perquè, claro, és el que tu dius, mai se pot contentar a tot el món, però jo la conec i espectacular. I el que va dir aquest dia, jo crec que tots se van sentir superreflejats. És així, no. Li va costar... Jo me recordo que el primer que va fer és que es va posar a plorar, no podia. I després ja es va arrencar a parlar. I, bueno, no són les falleres majors, també les que acompanyen les falleres majors de València, l'acord d'honor, que tenen quasi el mateix paper, perquè estan sempre en elles. Clar. És que telita marinera, a mi em va doldre molt. I veure eixe silenci, jo com vaig anar el dia 12 a València, eixe silenci que hi havia. Eixes falles plantades, o mitges plantades, i així de tots. Bueno, jo vaig a plegar ja un dia de que ja n'hi havia falles que s'han anat replegant. Clar. Claro, es que esto I se va bueno, a pasar todo súper rápido, ¿eh? I bueno, jo em vaig papar tot el directe quan van cremar la falla de l'Ajuntament. Jo hice no vas poder. I em vaig posar molt mal. Que per cert, encara està, saps si està encara el monument, la cara de la dona en l'Ajuntament, o l'han retirat? No, jo crec que la cara, lo que és, això ho anaven a avisar. Sí, però que encasa en la plaça. Això ja no ho sé dir-te. Si algú sap que ho diga, però sí, perquè Elena és de la Capi també ho pot dir. Ai, menuda plorera dia, clar, normal, menuda plorera. Pues bueno, pues és això, i bueno, a part de la falla de l'Ajuntament que es va cremar, a part pues, les falles que no es van poder desplantar. Horrible tot, horrible tot. I ara veurem què passarà, és que ara és tot una incertidumbre. Després... Estan dient que l'han portat, és de veres, tenen raó, sí, ara que ho diuen, que l'han portat a la Marina per a guardar-lo. Ah, vale, menos mal, perquè és que si no és tant de temps ahí plantat, al ser un monument que és, bueno, que és, com es diu la paraula, efímero, o no sé com es diu. Sí, sí. O degradable, no pot estar, si fos sigut de pedra, doncs és una altra cosa, però no podria aguantar-hi tanta pluja i tant. Vale, crec que ja no, sí, correcte, gràcies. Followers. Bueno, bueno, i ara el moment que potser pot ser el més dramàtic de tot. M'agradaria també expressar-me la meva sensació d'aquest moment i també voldria saber com va ser la teua, que va ser la setmana de falles. A veure, mira. Les falles començaven... O sea, per mi les falles començaven el dia següent des de que se va dir que no. Perquè nosaltres el dia 11 era dijous, crec que teníem un sopar.
i després tenien també un acte de les Forces Armades, o sigui, aquest dia ja anàvem a vestir-se, ja el divendres inauguràvem la carpa, o sigui, ja anava a foc seguit, fins el dia de neu. Com va ser la setmana de falles? Pues els dies de falles, bé, com estàvem tots en casa, estàvem acostumbrats a esto, havia acceptat ja que no teníem falles, ja havia entrat en el quarto, havíem tapat tots els tratges perquè ni els entrarà pols ni res. Bé, el problema meu va ser el dia de neu. El dia de què? El dia de neu. El dia de neu. Sí, perquè aquest dia va ser terrible, terrible. El president viu així en el meu carrer, viu en el del costat. Nosaltres, Andrés i jo, vam pujar a la terrassa perquè, clar, ell viu més alt, nosaltres més baixet i no se veiem des del balcó. Vam pujar a la terrassa, el seu fill va treure els altaveus, van ficar l'himne a les 12 de la nit cantant. Pues, clar, tu pots imaginar la plorera. Després, clar, aquest dia a migdia van fer com un homenatge a les falleres majors, aplaudint, van fer com una mascleta. Pues te pots imaginar la plorera. Perquè, clar, jo ahí estava així i Andrés va dir, jo no volia ni ser, i Andrés va vindre i me va dir, va, anem, perquè t'estan aplaudint a tu com a fallera major, vaig agarrar la banda. I me vaig plantar la banda. En les malles anar per casa, però és que era el moment. Però el dia de neu va ser fatal. Va ser horrible. Horrible, horrible. Així en tavernes el que es fa és que nosaltres comencem molt tard. Nosaltres el que fem és que el 16 és la plantar i d'ahir en avant. El que passa és que sempre el fin de setmana anterior sempre fem pues, festeta o concurs de paelles o nit de remember, jo què sé, orquestetes. Sí, I després ja, a partir... Preparat ja. Ja ves. I a més el dia 16, del 16 en avant ja està. El 16 fem la plantar, 17 l'entrega de premis, 18 l'ofrena i 19 s'acabó. Bueno, la missa i tot això. I jo esos dies era molt raro. Era molt raro. Era en plan, no m'ho puc creure, estem a 10 de març i és que vaig a casa, tinc una falla. Clar, sí, ho vaig... Estem a 10 de març i no sent res. Ese sonido de despertar, que mos desperten a tots, és que no. Era molt raro. Dic, com pot ser que un 10 de març jo estigui així en casa i no sent res? Era una sensació molt rara. I, bueno, i així tots els dies, el 17, el 18, el 19, tots aquests dies. Va ser molt estrany, va ser molt dolorós també per Tavernes, perquè Tavernes és un poble que el que predominen són les falles. Igual com altres pobles tenen moros, altres falles tenen més cosetes, altres pobles tenen... Li donem més importància a les festes del poble. Així Tavernes és un poble molt faller. I va ser molt dur també per nosaltres, així, en Tavernes. Però, bueno, ara anem a ser positius. Ara a veure què passa, esperar el 15 de juny, cosa que no entenc per què volen esperar-se tant. Però bueno, jo crec perquè que vosaltres... per a donar un poc de tregua a veure com s'assenta tota aquesta situació, o sigui, com s'assenta l'eixir d'ací, d'este confinament. Però bueno, és que... Bueno, pues és que... Primer, quan se va dir les falles per juliol, claro, en aquest moment jo m'ho vaig creure realment que les falles serien en juliol i claro, tu saps, se van casar en juliol, anàvem a fer l'aniversari de boda en falles. O sea, una cosa... Que fuerte, és de veres, claro. És de veres. Entonces, claro, no va ser això un festival, però jo no ho veig. Siguem realista i amb tot el dolor de la meva alma, jo això no ho veig, no ho veig. No ho veig perquè estem cancel·lant festes molt grans que són després. Estem cancel·lant bodes perquè no se pot juntar la gent i en una boda són menys que en una mascleta, òbviament. Com anem a tindre falles? Però ojalà m'equivoque, saps? Ojalà tot esto se passe superràpid, però sí, és que... Ja, però és aquesta ràbia de dir, és que com no n'hi ha un futur, per què no ho poden dir ja? En plan, per què no ho poden dir ja? Jo què sé. Jo crec que perquè lo que dient antes, per lo complicat que és... Però ja no per les falles en general, falles, actes, bodes, tot.
Jo crec Dime, que, dime. per exemple, en el tema de falles és que seria, diguem, dir, vale, bueno, passem a les del següent exercici o passem a ficar-les tant. Però, clar, tenim que donar unes pautes. Perquè, clar, els presidents preguntarien i quan comencem l'exercici? I els artistes falleros, i a mi qui me va subvencionar? Perquè és el que tu dius. O sigui, parlem d'un... Els artistes falleros ja estaven tocats, perquè era un col·lectiu que ja estava tocat, que ja estava dient que no estava molt ben pagat el seu treball. Entonces, si ara tenen que estar un any sense treballar, què? Què passa amb aquestes persones? Bueno, tendrá que buscar, cada comisión creo que tendrá que buscar la manera de poder dir, pues bueno, anem a plantar la manera esa falla o hi ha diverses opcions, com o ampliar-la i fer-la més gran, invertint uns diners per a que l'artista faller tingui alguna de faena, o que siga de doble pressupost per l'any següent, que potser este any no té res, però l'any següent igual, jo què sé, és molt complicat, Arinet, és molt És molt complicat. difícil. Jo crec que tenim que hilar molt fino, o sea, hilar molt fino així perquè estiga tots els punts ben clars i no n'hi haguessin dudes. Pues mira, jo francament vaig a dir la meva opinió i jo vull que també després compartisques la teua, ¿vale? Perquè al final això pareix que sigui una entrevista però també és una conversació. Eh, bueno, abans que res agrair-te que hagis vingut, que m'encanta, que tinc moltes ganes de veure't i de xutxar-te, ja ho farem. Segur. Bueno, la meva opinió és que comencem any nou ja conforme toca tot. El 2021, que es facin les falles en el 2021 en totes les condicions. Més que potser fer unes falles a medio fuego que dic jo, perquè potser si es fan unes falles ja no te si diguen juliol, que jo crec que no, ja te si diguen novembre, per exemple, per dir-te alguna cosa. A part de que s'ajuntarien en presentacions o que seria una cosa molt rara, presentacions, proclamacions i tot això, seria una cosa molt rara, a part és que potser ho faríem en distanciaments, en no sé què, certes persones, jo crec que val la pena començar en el 2021 de nou, ja esperem, conforme toque, que ja puguem abraçar-nos, que ja puguem fer tot, com la vida normal que fem antes, més que fer-ho a mig gas ara. I això també ho ha dit a les meves parelles, em sap mal dir-ho, però al final ho ha dit a moltes nòvies que es casen enguany, que es casen enguany que te diguen en octubre. Clar. Dic, jo crec que per casar-te d'una manera rara, sense poder tindre, i més en una boda que és sentiment, sense poder tindre abraços ni res, i tots separats, crec que val la pena fer una boda conforme toca, però l'any que ve, perquè jo crec que enguany serà molt complicat. Tu què opines? A veure, jo l'altre dia vaig llegir que hasta l'otoño del 2021 no podríem fer grans aconteciments. Això voldria dir que se quedaríem sense les falles del 2020 i les del 2021. O sigui, passaríem al 2022. Això te parla de lo que jo vaig llegir de grans acontecimientos. Sí, no entenc Què vols dir? Claro, Què perquè vols dir? és que així el que diuen és que mentre no n'hi hagi una vacuna o la majoria de la població estigui immunitzada, no podem juntar-se tots al nivell que se juntàvem antes. Jo, a veure, si fora per mi, jo el que tu dius, jo passaria el 2021, començaríem tot de nou i borrón i cuenta nueva. Però és que jo què sé, si en el 2021 no podrem. Ara sí que m'has matat. Jo crec que en el 2021 ja estarem de sobre bé. Bueno, pense jo què sé, jo tampoc sóc un científic i tampoc sé com va, i lo del tema de buscar la vacuna és molt complicat. Bueno, tens raó, perquè és que sense vacuna mai tornarem a ser el que érem abans. Que de totes maneres pense que les persones que conforme érem abans, crec que mai tornarem a ser conforme érem abans 100%, també t'ho dic, eh? No. O sea, la persona que isca d'esto sense haver après, o sea, jo crec que d'esto tots hem après que n'hi ha que viure el moment. Perquè, per exemple, jo el dia que se van cancel·lar les falles, al dia següent, el dia 11, havia quedat per sopar amb les meues amigues. Tu les coneixes. I les vaig dir, xiques, ho sent molt, però preferisc anar a sopar a la falla per veure què se parla de tot esto. Te jure que m'arrepentisc de no haver anat a aquest sopar també, o sea, no haguera pogut partir-me, però
perquè era l'últim moment en el que les anava a veure i a poder abraçar i besar i dir-los ja se veurem. O sea, jo crec que d'esto tenim que aprendre a que el que penses ho dius en aquest moment, el que sents ho fas, perquè esto mos ha pillat tots de sorpresa, saps? Ningú sabia que esto anava a passar. Jo no sabia l'últim dia que anava a veure el meu nebot, ni a ma mare. Ja ves. Hola, Pamplona, Urena, que dic que saludem. Val. Pues bueno, jo crec que ja val la pena que... Bueno, jo simplement vull que m'agradaria, com a fallera major que eres, que dones un missatge de positivitat a la gent que sentim les falles, com a despedida, que jo crec que és el millor. Un punt de positivisme o el que tu cregues que pugues dir. M'agradaria. A veure, jo crec que sempre n'hi ha que ser positiu i en esto mos està ensenyant i mos van a continuar ensenyant després d'esto un muntó. No han pogut tindre les falles del 2020? És una realitat. Jo crec que tampoc tenen que quedar en el record com les falles que no van tindre i que estiguin marcats, falleres majors, infantils i presidents per els del coronavirus. Perquè això jo crec que podria ser el pitjor. O sigui, tots estem en esto, tots sentim les falles tornaran, igual que tornarem tots al carrer, tornarem als bars, a les terrasses, tornaran. Quan? No ho sabem. Que seran les millors de la nostra vida? Les millors sense ninguna dura, perquè és un sentiment tan acumulat de ganes, d'il·lusió, de tornar a abraçar-se, de ballar, de cantar, de disfrutar, que seran les millors sense dubte. Molt bé, doncs segur que sí. Ahí està la meva amiga Eva. Pues això. Hola, Eva. Visca la fallera major, clar que sí. Pues mira, dime. No, que tornarem i tornarem amb més força i amb més ganes i haurem après tot això, que n'hi ha que viure el moment i que tindrem falles en 2021 i les agarrarem en la força doble. Home, per supost. Pues ens quedem en aquest missatge. Mil gràcies. En tu no és l'últim directe que farem, que jo vull que em contes la teva història d'amor. I també vull que em contes com va el tema del maquillatge. Bueno, parlem com si no hi hagués coronavirus, ¿vale? Que dones algun consell de maquillatge, també estaria guai. Vull dir, que parlarem prou més. Per cert, aprofita per dir que tu tens un compte que és fe.garcia, com? És que no me'n recordo en Instagram. Sí, no, és este. El que estem fent el directe és el de maquillatge. Vale, doncs ja ho sabeu. Per a que pugueu veure el que té. I si rodeta de maquilladora, l'altre dia també una nòvia que també és maquilladora. Dic, mira tu, si volguera maquillar-me, a mi que no em fa falta tant, bueno, les ojeres un poquet. Vale, vaig aprofitar també, moltes gràcies, Cristina, i vaig aprofitar per dir que de moment demà no n'hi ha res, igual faig un directe en Facebook i xerrem per xerrar, a no ser que convenci la meva amiga Maria José i parlem de la nostra infància, que m'apeteix mogolló. El dijous, perquè avui és dimarts, no? Perquè ja s'hi perdut. Avui és dimarts, sí, perquè a mi me vas dir que faríem el directe el dilluns i després me vas passar el cartell i era dimarts. Sí, per ma abuela, perquè sempre tinc moments que tinc que estar amb ma abuela i tot això. El dijous parlem de falles de nou, esta vegada en una fallera major d'Aldaia que va ser l'any passat, o sigui que ella sí que ha complit tot el seu any, però ella ens contarà com fan ella, perquè cada poble és un món. Segur, o sea, seguríssim. Cada poble és un món. Entonces, jo com vaig estar en aquest reportatge que li vaig fer, sé que era diferent. Entonces, vull que compartisca les diferències que n'hi ha entre diferents pobles a l'hora de celebrar les falles. Després, el dissabte, jo si diguem el que tinc que estar ara organitzat. El teu planning. El dissabte parlarem amb una infermera que està treballant a l'Hospital de Gandia per a que ens conti com està vivint-ho allí. També serà una entrevista dura. I el dilluns que ve, el dilluns sí que podré, el dilluns de la setmana que ve, he quedat en un periodista del Levante per a parlar sobre notícies falses que poden generar odi, fake news i tot això. Així que n'hi ha varietat de tot, encara que normalment el que parlarem sobretot serà de bodes i de falles, que és el que més m'apassiona. Pues sí. I res, que espero veure prompte, ens whatsappearem per veure quin dia fem un altre directe. Dóna-li un besito a Andrés de la meva part. Ara li dono aquesta perèfora. Molt bé, i cuida't molt, i veuràs quines falles anem a passar. Ja te'l dic jo que anem a passar unes falles de categoria. Seguríssim, o sea, no tinc ninguna duda. Esto es como un descans, es para agarrar piles. És un impuls, no? És com tirar arrere per a, pam, llançar-nos. Sí, totalment, d'acord.
I Pues tornarem a molt bé. juntar-se i tornarem a brindar i tornarem a tot, però jo crec que les ganes triplicades. I a besar-se i abraçar-se, contacte, contacte. Sí. És que són persones molt socials, o sea, esto... A veure, I més nosaltres, els valencians, que jo som... molt anglès, però és que necessitem eixir al carrer. Necessitem Per favor. sociabilitzar, necessitem estar en gent, anar per ahí, o sea... Ara es farta de veure-lo tots els dies, per ahí. Dices que sempre el veig a tu, pesao. Menos mal que no ho està denunciant. Bueno, jo li dic igual. Ja s'apanyarà. També parlaré amb ell, també m'apeteix que parlaré amb ell de moros i cristians, també m'apeteix. És que vosaltres teniu per tot. Pues sí, tu saps que esto és una casa que ho toquem tots els palos, però, per exemple, moros i cristians, l'únic que podem dir-te així més o menys és que, per exemple, el mig any, en la font se fa en juny. De moment... No, però jo no t'estic parlant de parlar de lo malo. Jo estic parlant del seu any. Ah, tu vols Del seu any que ja ha fet. Que parle com són els moros i cristians. Que parle com funcionen els moros i cristians, perquè, per exemple, tavernes no en tenim. I seria guai i interessant de que la gent de tavernes o la gent que no siga de moros, pues que explique com funcionen, o per lo menos perquè cada poble és un món, per lo menos en el del seu poble. Ja que ell ha sigut, com es diu, capitano? Com es diu? No, no ha sigut res d'això. O sea, Bueno, ell és el que ballava davant de la quadrilla, o com es diga, que anava així, no? Jo no ho entenc, per això vull... te van marcar un montó, Uf, jo vull ser, jo m'ho vas dir. I mira, en la cara que tinc jo, a mi no em poses de cristià, Perquè no em pego. Mira, si t'ho estan dient, Cabo, és Andrés. Cabo, claro, com ha sigut Cabo, que ha sigut un pèl d'anyet per davant. Però Pues, entonces, ¿me deixaràs maquillarte ahí o no? A on? Hombre, si esas moros tendrás que maquillarte. Tu dubtes que no vaig a comptar amb tu? Si li vas fer un super mega maquillatge al teu home, que ja aprofitaré també per a que em passe fotos de lo que són els moros allí. Vull fer una entrevista amb ell, ja parlaré amb ell. Tu convenç-lo. No sé jo si a ell el vas a agarrar a soles, perquè tu saps que ell és supervergonyós. Pues suposa al costat d'ell, ja està. Fem un 2 per 1. Tu parles de maquillatge i de moros. Què el pareix? Així n'està més acompanyat. Molt bé. I saps el que podríem fer? Els pròxims moros i cristians, que no sé quants seran, te'n vens i cobrixes tot, perquè ell seria, ja no com a comparsa, sinó com a maquilladora, és una barbaritat. És barbaritat i vestuari i tot, és que és meravellós. Jo tindria que haver fet foto, és que no vaig portar la càmera perquè volia anar a veure-ho i ja està, però tindria que haver fet perquè és molt de color, molta cosa. Però sí, per supost. El meu cunyat està dient que són el millor del món, que són impressionants els moros de la font, home. I els últims de l'any, per cert. I tu saps el no? fred que... Bueno, tu sí que saps el fred que se passa, però quan desfiles encara se passa més. Ah, però estàs en l'auge ahí, tampoc notes el calor de la gent i tampoc crec jo. El dia que siga moro, ja t'ho diré. En el moment en el que desfiles, no. O sea, ahí estàs a tope. A tope. I en més d'una també. És com si quan vas a l'ofrenda que estàs ahí quieta i estàs xela, però després se te passa tot, pues ahí igual. Així és. Pues bueno, el tinc que despedir perquè, clar, en 5 minuts el Instagram talla i s'acabó. Gracietes mil, estem en contacte i espero que a tots els hagi agradat aquesta conversa que ha sigut meravellosa. Un beset. T'estime. I jo, adiós. Adéu, guapa. Adiós.